El passat diumenge 3 d'abril es va celebrar la trobada tradicional dels dos casals de gent gran de Premià de Dalt, l'Associació de la Gent Gran, el Nucli Antic i el Casal d'Avis Santana del barri Santana Tió. El dinar es va fer a les precioses instal·lacions de la Torre del Pi i va ser organitzat pels dos casals amb la col·laboració de la Regidoria de la Gent Gran de l'Ajuntament de Premià de Dalt. Carme Botell, presidenta de l'Associació de la Gent Gran, va assegurar per Premià de Dalt Mèdia que estava molt contenta d'organitzar un any més aquest dinar. És molt maco perquè ens reunim més socis dels que venen normalment al casal. Vull dir, aquí, com que s'exposa molt, es diu molt, llavors venen socis que de vegades al casal ni el trepitgen. És trobar-nos amb una altra societat, el del barri Cotet, i llavors és una mica així com de tot el poble. El Lluís és el president del Casal d'Avis Santana i també va fer declaracions. De momento muy bien, nos conocemos con esta señora de 2 años. El año pasado, por desgracia de mi señora, no pudimos venir, pero bueno, ya llevamos 3 años y nos vemos bien y además pues hemos hecho una reunión allí abajo en el barrio Cotet. La regidora de la Gent Gran de l'Ajuntament de Premià de Dalt, Ana Maria Cuello, i la de Benestar Social, Magda Julià, també van fer declaracions per Premià de Dalt Mèdia. Yo, como regidora este año de la Gent Gran, me he encontrado que es la primera vez, estoy un poquito así nerviosa, pero bueno, veo que está todo saliendo muy bien, la gente está muy contenta, está haciendo un día estupendo y lo que esperamos es eso, es que la gente se va juntando, se va hablando, se va conociendo y es un poquito de integramiento de toda la gente mayor, de todo el núcleo, de todo el barrio de Remei i barri de Santana. Sí, però bueno, de fet la gent gran dels casals ja són gent activa, són gent que ja surt normalment, fan moltes activitats a dins dels casals i fora també perquè surten i fan excursions, però és més aviat aquest retrobament entre un barri i un altre, no? Els barris de Premià de Dalt que es trobin i s'integrin durant, si més no, durant un dia, no? Aquí. També vam poder parlar amb alguns dels assistents, els quals es van mostrar encantats de venir un any més al dinar. I tant, que és important per la gent gran, home, és un relax per nosaltres. Sí, molt, jo m'ho passo molt bé, cada any, sí, ens ajuntem tots, és un dinar de germanor, que és molt maco, un cop l'any m'agrada molt, molt. Un cop acabat l'aperitiu, tothom es va asseure a la seva taula i va gaudir d'un deliciós dinar a càrrec del càtering de Vinyoles, i amb els músics Max i Roger tocant de fons. L'alcalde de Premià de Dalt va fer un discurs en el qual es va mostrar molt agraït a tots els assistents. Dir-vos que estem molt contents que avui som 245. Sí, som quasi bé al rècord. Gràcies a tots per haver vingut. Gràcies. Després es va rendre homenatge a un home i a una dona a cada casal, els quals van rebre el pastís que va poder gaudir tothom. A les senyores se les va obsequiar amb un ram de flors, mentre que els senyors amb una ampolla Magnum de cava. Els afortunats van ser Bernardo Peña i Lourdes Mediavilla del Casal Santana Tió i el senyor Jaume Rovera i la senyora Gertrudis Salses del Casal d'Avis. L'ambient que es va viure va ser de germanor i va mostrar la col·laboració que existeix entre barris i els casals de cadascun d'ells. Tot això en un dia on la gent gran va ser la protagonista, un sector de la població molt important per a la vida social i cultural de Premià de Dalt.